D'altra banda, cada espècie explota una part diferent de la seva planta nutrícia. Per exemple, les erugues de moltes blavetes i pièrids s'alimenten gairebé exclusivament de les flors i dels fruits en creixement, mentre que les erugues de molts nimfàlids només mengen fulles. Un llarg procés evolutiu basat en aquests requeriments ha acabat en una estreta sincronització entre les fenologies de les papallones i de les plantes nutrícies. Una situació avui dia amenaçada pel canvi climàtic, ja que sovint plantes i insectes responen amb ritmes diferents als ràpids canvis ambientals que comporta aquest fenomen. L'eruga o larva és la fase del cicle biològic on es concentra el creixement. Per tant, la seva funció és alimentar-se i acumular reserves energètiques per després poder-se transformar en l'adult. Al llarg d'aquesta fase, l'eruga muda de pell en diverses ocasions i augmenta de pes de forma extraordinària. L'eruga de Caraches hasius, acabada de néixer, pesa menys de 0,5 mg i al final del seu desenvolupament arriba a més d'un gram i mig, és a dir, multiplica el seu pes més d'un miler de vegades. L'última muda de l'eruga suposa un canvi radical en el seu aspecte extern i l'assoliment d'una nova fase del cicle biològic, la pupa o crisàlide. Durant aquesta fase immòbil es destrueixen tots els teixits anteriors i es construeix l'insecte adult. A diferència del que passa en algunes papallones nocturnes, en les diurnes la crisàlide no porta un embolcall extern protector o capoll. La protecció enfront als possibles depredadors s'aconsegueix mitjançant un bon camuflatge amb l'entorn, que fa molt difícil la seva localització. L'adult és la fase final i reproductora del cicle biològic. Quan emergeix de la crisàlide, té les ales toves i menudes i, en primer lloc, ha d'injectar hemolimfa per les venacions fins que les ales adquireixen la dimensió definitiva. L'emergència de la papallona té lloc gairebé sempre al matí per aprofitar l'escalfor del sol, que facilita i accelera l'estirament de les ales. Tot el procés dura poc menys de mitja hora. Després, encara cal esperar uns minuts, durant els quals les ales s'assequen i agafen consistència. Fet això, tot està llest per començar a volar.